La Generalitat va invertir 4 milions d'euros en ajudes per a la reforma interior d'habitatges a través del Pla Renata. El principal objectiu d'aquesta operació és millorar les condicions i la qualitat de les cases per a que siguin accessibles i eficients energèticament. El president Ximo Puig ja ha anunciat que el pròxim any el Consell augmentarà la dotació de les ajudes per afavorir la consolidació d'aquest pla. És el principi. Jo vull que entenguin vostès que aquesta és una acció que té voluntat de permanència, en el sentit que el Renata 1 va tindre que vindre acompanyat d'un Renata 2 i 3 com a una qüestió ja establerta de consolidació, per a que totes les persones puguen fer també els seus plans a mig termini. I l'any que ve, a més, podrem augmentar i augmentarem segur la dotació econòmica per part de la Generalitat. A més, el Pla Renata també pretén impulsar l'economia del sector de la construcció, durament castigat durant la crisi, sense oblidar el compromís amb el medi ambient. Aquesta convocatòria Renata també és important perquè dinamitza i ajuda a recuperar la competitivitat d'uns sectors tan importants per a l'economia del nostre territori, com és la ceràmica, el taulellet, el marbre, que ens situa al capdavant en exportació i producció en l'àmbit internacional. Avui peguem un passet més que esperem siga el de molts altres que ens ajuden a evolucionar cap a un model energètic més sostenible i que assegure el futur del nostre entorn i de les futures generacions. El pla contempla la reforma de banys, cuines i obres per a garantir l'accessibilitat, així com la renovació de calderes poc eficients o la instal·lació de finestres amb aïllament tèrmic reforçat.